Hola, petards de colorins i tresors de l'Escola Sadako. Benvinguts al nostre taller de vitralls. Nosaltres ens dediquem a fer vitralls i gairebé fa 100 anys que ens dediquem a això. I aquest és el nostre taller on treballem i fem vidrieres. I fem vidrieres com aquesta, fem vidrieres com aquesta, i hem treballat a molts llocs, veieu? Tots aquests quadros són obres que hem fet. Potser el més famós que hem fet últimament són els vitralls de la Sagrada Família per un artista que es diu Joan Vilagrau, que és el millor artista del món. El senyor que va fundar la nostra empresa fa 100 anys havia jugat a futbol a l'Europa. Era capità de l'Europa, que és un equip molt famós de Gràcia, el millor equip de futbol del món. Com que som un taller molt antic, tenim peces molt antigues que venen de tallers que ja no treballen. Per exemple, tenim peces d'un taller que es deia Granell, que va fer al Palau de la Música. Ara us ensenyaré algunes de les peces que tenim. Tenim peces bufades com aquestes, que són molt boniques i que tenen més de 100 anys també. En aquests calaixos guardem totes les peces ben ordenades i és un catàleg. Després les podem anar a buscar, però si no, no trobem res. Tenim peces verdes, peces blaves, i després per anar-les a buscar ens hem de fixar bé amb els números que posa i venir-les a buscar en aquests calaixos. Més peces encara. Pintem peces i fem servir una pintura que es cou a un forn a 600 graus. Les pintures que fem servir són aquestes. Veieu? Quan no les treballem són com una pols i hem de fer una pasteta i després les podem posar sobre el vidre. Aquí tenim els pinzells que fem servir. Aquests són de teixó, que és una mena d'animal que s'assembla a un gos, però no és un gos, és un animal diferent. Aquests són de pèl de porc. Aquests pinzells són els que fem servir per fer línies molt fines i són de pèl d'orella de poni. Quines orelles, eh? Aquests són alguns dels vidres que fem servir. Els vidres que fem servir venen de tot el món. Nosaltres no els fem, els comprem a Alemanya, als Estats Units, a França, a Anglaterra, a tot arreu. Això en diem caixó de llum, que és el que fem servir per escollir els vidres. I els vidres tenen colors perquè a dintre tenen metalls que fan que tinguin color. El més car que tenim és aquest d'aquí, que és rosa, que té or a dintre. Avui farem una vidriera que ens ha dibuixat una artista molt famosa que vosaltres coneixeu, que es diu Olivia Berruezo. I per casualitat jo sóc el seu oncle. I ens ha fet aquest dibuix tan maco, que és un tangram, que el farem en vidriera. El primer pas és copiar el dibuix sobre cartolina. Aquí hem de vigilar molt que les mides siguin correctes. Per això fem servir el regle i escaire. Per tallar plantilles fem servir dos tipus de tisores. Uns normals per les cantos i l'altres que treuen ànima del plom. Al final tenim plantilles amb molta precisió. Fa molt temps va fer servir ruletes amb diamants. El diamant és més dur que el vidre i per això el pot ratllar. Aquest rascat ens permet obrir el vidre.
Ara que hem tallat totes les peces, podem començar a muntar-les. Per això fem servir un metall que es diu plom. És bastant tou i podem fer formes diferents. Única cosa que s'ha de vigilar perquè és tòxic. No es pot menjar ni res. Quan acabem de treballar amb plom, s'ha de rentar les mans molt bé. Després de muntar, aplanem el plom. Per ajuntar els trossos del plom, soldem-els amb estany. És un metall diferent i es fon amb temperatures molt més baixes que el plom. Després, el plafó passa sobre la taula de masia. Així, el plafó és més fort i que no passi l'aigua. El pas final és per netejar el plafó i voilà, tenim un vitrall acabat. Doncs petards de colorins i tresors, espero que us hagi agradat el vídeo que hem fet. M'agradaria que algun dia ens poguéssiu venir a veure al taller i així, doncs, a part de veure les coses, les podreu tocar. Encara que tot talla i tot punxa, l'únic avantatge que hem tingut és que ningú s'ha tallat en aquesta visita a distància. Doncs bé, espero que n'hagueu après molt. Si mireu el nostre canal de YouTube veureu que hi ha més vídeos de com construïm vidrieres i ara quan pugueu anar de vacances i visiteu palaus i catedrals veureu que n'hi ha a molts llocs de vitralls que són molt antics, que són molt difícils de fer i bé, ara ja sabeu una miqueta més com es fan. Gràcies a tots per escoltar-me i gràcies a l'Olivia pel dibuix que ens ha fet. Fins aviat.